En este tutorial aprendrem a fer un formulari amb preguntes condicionades. Això vol dir que són preguntes amb diverses possibilitats de resposta i segons quina resposta seleccionem, la persona que fa el formulari, que l'està omplint, anirà a una pregunta diferent a continuació. M'explique. Si tenim la pregunta primera, com tens coneixements de Google Docs, que és esta que hem fet, volem portar-lo a una pregunta, la segona pregunta que hauríem de contestar serà diferent. Si trien sí, que si trien no. S'entén? Serà una pregunta diferent i ara ho veurem. Com es fa això? Doncs la primera cosa és que sempre hem d'utilitzar la selecció múltiple. Quan utilitzem la selecció múltiple, configurem la pregunta i hem de marcar ves a la pàgina segons la resposta. Ens apareixerà un avís que ens indica que només funciona si tenim diverses pàgines en un formulari. Perfecte. Fem clic que sí i ara expliquem què és el concepte de pàgina. Un formulari per defecte és una única pàgina i van consecutives totes les preguntes. Fas la primera, la segona, la tercera, té aquest ordre sempre. Però podem fer diverses pàgines dins d'un formulari simplement aplicant un element que és salt de pàgina. D'acord? Quan ja tenim un títol de pàgina nou, doncs no hi ha problema perquè continua podent-se fer tot seguit el formulari, però tindre estos dos, en aquest cas, dos seccions, primera pàgina i segona pàgina, ens permetria anar saltant. I, en aquest cas, anar saltant a partir de la resposta que triem en la pregunta anterior. Per exemple, imagineu, tens coneixements de Google, volem que vagi a una pregunta determinada si indica la persona que sí. Doncs creem una pàgina que es diu sí que tinc coneixements de Google Docs. El títol de la pàgina és simplement orientatiu perquè després ens sapiem ubicar dins de l'estructura del formulari. Ja tenim la pàgina creada i ara el que farem és crear una pregunta en aquesta pàgina, que és la pregunta que venia condicionada de l'anterior. I serà com els has après? I l'opció serà de quadres de verificació perquè podem triar-ne més d'una. I serà fem proves jo mateix, en un curs o amb ajuda de companys. Fem obligatòria la pregunta i ja tenim una pregunta condicionada. Per tant, si la persona selecciona sí, vindrà a aquesta pregunta, perquè està en aquesta pàgina. S'entén? En canvi, si la persona selecciona no, anirà a una altra pregunta, per tant necessitem una altra secció, afegim un altre salt de pàgina i en aquest cas el títol de la pàgina és no tinc coneixements de Google Docs. Ja tenim una pàgina diferent i ara la pregunta també serà diferent. Volem saber si la persona no té coneixements de Google Docs, però com a mínim té coneixements de... coneixes LibreOffice, que és un altre editor de textos, doncs perfecte. Selecció múltiple, sí o no. I amb això acabem el formulari. La fem obligatòria i li diem que sí. Per tant, ara tenim 3 pàgines i des d'esta pregunta anirem a esta o a esta segons quina opció seleccionem. Ara ens queda condicionar la pregunta. Molt bé, venim ací, l'editem, ja havíem marcat, si recordeu, ves a la pàgina segons la resposta i ara hem d'indicar a quina pàgina hem d'anar. Si contestem que sí, anirem a sí que tinc coneixements de Google, si contestem que no, anirem a no tinc coneixements de Google. Una volta fet això, ja està. Ja tenim el formulari arreglat. Fem fet i ara, segons contestem l'una o l'altra, anirem a una de les dues. Per acabar, normalment, si haguérem de continuar el formulari, hauríem d'anar afegint pàgines. Bé? Recordeu sempre que quan acaba una pàgina, si la pregunta no està condicionada, va a la pàgina següent. D'acord? Després d'esta pregunta ens apareixeria la pàgina 3 i no ens interessa això. Se suposa que després d'esta pregunta acabaríem ja el formulari si han triat aquesta línia de sí, anirien a aquesta i després al final.
de no anirien a i després al final. Per tant, necessitem afegir una última pàgina que sigui al final i que el títol de la pàgina pot ser perfectament moltes gràcies per col·laborar amb nosaltres. Ja està. No necessitem res més, que ens aparega només això. I per tant ara en el formulari el que faríem és, si seleccionem sí, aniríem a esta i després, veieu, pàgina 2, a quina pàgina continuaríem? Doncs a moltes gràcies per col·laborar. I després de contestar esta, a quina pàgina aniríem? Doncs el mateix. Moltes gràcies per col·laborar. Guardem perquè ja ho tenim i ara l'única cosa que hem de fer és comprovar que el formulari funciona. Tens coneixements de Google? Continua. Com veieu, va a la de sí que tinc coneixements de Google. Seleccioneu la que siga, fem proves jo mateix, ja m'ajuda de companys, i després no passa a la pregunta següent, sinó que va a la pregunta o a la pàgina final que havíem posat, que era moltes gràcies per col·laborar amb nosaltres. En canvi, si triem la 2, el no, anem a no tinc coneixements de Google i seleccionarem així una, per exemple, coneixes LibreOffice? No, tampoc. Continuaríem i aniríem novament a la pàgina final. I aquesta és la manera de fer els formularis amb preguntes condicionades. Això es pot fer amb una complexitat quasi fins a l'infinit.